En aquest ben dit parlarem dels usos i les formes dels pronoms li i els, amb els quals expressem els destinataris, en frases com porta-li un regal, li ha donat una bona propina o digueu-li ja la veritat. Primer, el plural de li és els, amb les seues variants, los i apòstrof las. Així, passant les frases anteriors a destinataris plurals, tenim porta'ls un regal, els ha donat una bona propina i digueu-los ja la veritat. No existeix cap pronom lis, com diuen alguns calcant del castellà les. Segon, igual que el li pot referir-se a un masculí o a un femení, el plural els i les seues variants també es refereix indistintament a un masculí o a un femení. Així diem, porta'ls un regal, als nebots o a les nebodes. Els ha donat una bona propina, als cambrers o a les cambreres. Tercer, és incorrecte usar li per al plural. No es diu, com que són clients habituals, pots fer-li un descompte. Han vingut les cosines i li he proposat fer un sopar demà. Si no, com que són clients habituals, pots fer-los un descompte. Han vingut les cosines i els he proposat fer un sopar demà. Finalment, cal evitar l'ús redundant de li i els quan ja s'esmenten els destinataris en la frase. Li he demanat al secretari l'acta de la reunió. Els comunicarem la resolució a les persones interessades. En compte dels correctes, he demanat al secretari l'acta de la reunió. Comunicarem la resolució a les persones interessades. Ben dit, el plural de li és els i les seues variants formals. Vull portar-los un regal. Porta'ls un regal, que s'aplica igual al masculí i al femení. I tant per a li com per a els, evitarem l'ús redundant si ja explicitem el destinatari. Ja han donat la notícia a les filles i no, ja els han donat la notícia a les filles.